Avui us volem presentar un Masella TV ben especial. Ha començat el mes de febrer i és el mes que tradicionalment arriben més grups d'escolars a pistes. A Masella arriben grups de tot Catalunya, de tot Espanya, de països com França, Anglaterra, però arriben també els alumnes de la comarca de la Cerdanya. Fa 3 anys que la Fundació Privada Bosch i Aymeric subvenciona la totalitat de la Setmana Blanca de les escoles de la comarca. Aquesta setmana teníem aquí l'Alfons I de Puigcerdà, l'escola més nombrosa de la Cerdanya, i han vingut a esquiar nens des de P3 fins a 6è. Els coneixem. Bon dia! Ara estem esperant al col·legi d'Alfons I i ara començarem a fer les classes perquè s'ho passin molt bé avui dimarts. Exactament, molt bé. Doncs, supercontents perquè sempre hem fet Setmana Blanca, però no participaven tots els alumnes. En canvi, d'aquesta manera, subvencionada, doncs tenim, només es queden un 20% a l'escola, que són ben bé els que no els ve de gust esquiar, però que donem la possibilitat a tothom. Això ha estat una cosa molt positiva perquè el que hem pogut veure aquí a l'estació de Masella és que totes les escoles estan venint pràcticament entre el 90 i 95% d'escolars a gaudir de la Setmana Blanca. Això ha estat gràcies a que se'ls subvenciona el 100% de l'activitat, és a dir, des del transport fins a pistes, els forfers, les assegurances, el lloguer de material, els cursets que estan fent de 3 a 4 hores cada dia i el dinar també aquí a pistes. Sincerament, si en tenen ganes, i això sí que es nota. Evidentment, amb nivells més baixos es nota més la millora i ara amb aquest perfeccionament ja estem parlant de cosetes més concretes. Però sí que es nota una setmana. Una setmana jo crec que fa bastanta feina, de veritat. Estem aprenent a girar. Estem fent girs i també estem aprenent a frenar. Fent un triangle amb els esquís així i així. Cunya! He esquiat des que era petita. És la primera vegada i vam fer el primer dia que jo nunca he fet esquí. De fet, hi ha nens que potser mai haguessin trepitjat pistes i els hi encanta, venen, i és que ho tenen tan a prop que vés a saber si seran uns grans esquiadors més endavant, gràcies a nosaltres i a vosaltres. Nosaltres ho veurem molt positivament, igual que totes les escoles. Per què? Perquè en un futur aquests nens que avui estan esquiant aquí estaran superpreparats per poder venir a treballar i a guanyar-se la vida aquí a la seva comarca. Ens agrada molt fer la Setmana Blanca. Mola molt. És molt divertit i molt esportiu. Visca l'Alfons I! Doncs així de bé ha anat la Setmana Blanca de l'Alfons I. Us esperem dijous que ve a Masella Televisió.